Les hablo en representación de 11.296 acciones cedidas por accionistas de CaixaBank que nos han delegado su representación para denunciar hoy, aquí, en esta Junta, las inversiones en empresas de armamento que hace su banco. En el cas de la banca, a l'estat espanyol l'activisme accionarial ho portem des de la campanya Banca Armada, que està conformada per diferents organitzacions de l'àmbit de la justícia social, de l'àmbit de la pau, de l'àmbit antimilitarista. L'activisme accionarial als bancs va començar cap al 2007 a una junta del BBVA i posteriorment s'ha anat incorporant altres juntes d'accionistes com ara la del Santander, Sabadell, CaixaBank y Bankia. Si su única motivación es conseguir mayores dividendos, sigan invirtiendo en el sector armamentístico. Pero deben saber que su irresponsabilidad hace que todos nosotros, incluyendo ustedes, vivamos cada vez en un mundo menos seguro. Es altamente probable que Indra haya proporcionado simuladores para el entrenamiento de pilotos saudíes que posteriormente pueden haber participado en estos bombardeos sobre la población civil. Hacemos un llamado a las accionistas y a las personas empleadas. Ustedes también son responsables de esta situación y de las consecuencias que produce esta empresa. Indra és una empresa del sector tecnològic que té part d'Indra és de l'Estat i per tant tots nosaltres d'alguna manera som socis també involuntaris d'Indra i en canvi Indra té una quarta part de la seva facturació relacionada amb temes d'armament. Per tant li hem demanat a l'empresa que tanqui aquesta secció armamentística i que a més estem veient pràctiques que no s'haurien de portar a terme a través de l'exportació d'armament a països que estan en conflicte avui en dia com el Iemen. Nosaltres hem fet sobretot el que en diem accionariat crític, que vol dir comprar accions específicament en una empresa per anar a donar la nostra opinió sobre determinades problemàtiques en aquella empresa. A Endesa ho hem fet en col·laboració amb altres dues ONGs i sobretot el que estàvem afrontant és els temes relacionats amb el canvi climàtic. Els hem demanat que tanquin ja les centrals de carbó, els hem demanat també que tanquin les centrals nuclears i que siguin més sensibles amb alguns temes relacionats també amb qüestions de gènere i de polítiques laborals.